Avui a Tardor TA ens endinsarem en el món de l'escriptor Thomas Bernhard. Coneixerem les adaptacions teatrals que s'han fet d'algunes de les seves obres com El president i Tala, dos dels espectacles que formen part del cartell d'aquesta 23a edició del Temporada Alta. Yolanda Bustos, Dani Chicano, Josep Campmajor i Maria Mercè Roca ens confessaran quin dels espectacles del festival no es volen perdre. També debatrem sobre les adaptacions teatrals dels grans clàssics literaris amb Pau Miró i Cristina Clemente, companys de la primera setmana de la dramatúrgia organitzada per Temporada Alta. I finalment veurem la importància que ha tingut l'obra Els dies feliços de Samuel Beckett pel teatre català. Repassarem les diverses adaptacions que se n'han fet al nostre país i aprofundirem en la versió protagonitzada per l'actriu Emma Vilarasau i dirigida per Sergi Belbel, que se n'ha pogut veure en aquesta edició. Feliços de Samuel Beckett és l'obra que s'ha representat més vegades al Festival Temporada Alta. S'ha vist a Girona en 10 ocasions i enguany ha tornat al Teatre de Sal sota la direcció de Sergi Belbel. En aquesta versió és l'actriu Emma Vilarasau qui s'enterra literalment fins al coll per convertir-se en Winnie, el personatge principal dels Dies Feliços. En paraules del mateix Belbel, la grandesa de Beckett va consistir a mostrar la immensa humanitat dels personatges, la lluita per aconseguir un món millor malgrat l'adversitat inqüestionable de l'entorn, un desert pelat i inhòspit, sense vida. I tot plegat a través de petits gestos, petites frases, minúsculs moviments, pauses inquietants i un gran sentit de l'humor. A través del monòleg de Winnie, l'obra de teatre Els dies feliços parla de la vida en general, de la mort, la solitud i de com la memòria s'esborra, no perdura i com a vegades ens la inventem. Fa un anàlisi i un repàs de vida i per això enganxa, perquè parla de nosaltres, parla de tots els pobres éssers humans, no? Que batallem i intentem sobreviure malgrat tot. És el que ella continua dient, tota l'obra diu un dia feliç haurà estat malgrat tot un mes. Precisament, Emma Vilarasau és una de les actrius catalanes que s'han atrevit a posar-se sota la pell d'un dels personatges femenins més difícils del teatre. També Rosa Novell l'any 1987, Carme Sans el 2003 i 3 anys més tard Vicky Peña. En aquest sentit, Carme Sans explica que interpretar Winnie va ser un regal però també un repte. Una mica empipadora aquella primera part, que hi ha tant la cosa tècnica d'agafar cada... jo que sé, un pintallavis, tot el que té el cabàs la Winnie, no? D'agafar els objectes, perquè, esclar, Beckett ho marca tot. En aquest moment dius una frase i aquí obre el pintallavis, aquí es pinta el llavis, aquí obre la bossa, aquí es posa el capell, aquí... I llavors és molt, molt... Però un cop has fet això mecànicament, que ja ho has superat, aleshores ja, no, al contrari, ja és com senzill, no? Quasi els moviments, les coses, els objectes... Et faciliten la feina, diguéssim. Uns objectes que desapareixen a la segona part de la funció perquè Winnie no pot moure's, situació que l'actriu considera molt atractiva perquè ajuda a concentrar-se en el text. És un text que no te l'acabes, que vas descobrint coses, que el pots agafar fora d'aquesta cosa tècnica que realment Beckett marca absolutament, però que la interpretació pot ser de diferents maneres. Si Carme Sans descriu el seu personatge com una dona fràgil al mateix temps que valenta, Vilarasau defineix Winnie com una supervivent. És una supervivent d'una manera de sobreviure molt, molt de dona, molt de dona. Ella sobreviu amb les petites coses a les quals es pot aferrar encara. No necessita grans projectes de vida, ja només necessita el present, el dia a dia, i les petites sorpreses, poques, que el seu dia li pot proporcionar. I és que va ser idea de Vilarasau portar de nou als teatres catalans aquest monòleg interior de Samuel Beckett. Després d'haver treballat en grans produccions com Barcelona, Agost o Qui té por de Virginia Woolf, sentia la necessitat d'actuar a prop del públic. Crec que és un text madur, és un text que s'ha de fer quan un ja té una edat, com jo, que ja la tinc. I perquè, clar, parla de coses que si no has estat sol moltes vegades a la vida, si no has sentit el que és estar a punt de desesperar-te i intentar
sortir per on puguis, si no has sentit o no has tingut la mort a la vora... Bé, s'han d'haver viscut algunes coses, no? Renovador del teatre textual europeu, Samuel Beckett va deixar empremta per l'ús d'un llenguatge i una construcció del discurs poc convencional. La clau, segons Salvador Sunyer, perquè els grans directors s'hagin endinsat una i altra vegada al món de Beckett és la capacitat dels seus textos per suggerir, per fer pensar. Era un text que hagi atret, quasi bé com el Shakespeare, a tots els grans directors, és que primer, no és un text que ningú l'hagi sabut, diguem-ne, netejar i hagi vist clar què era, sinó que tothom, un director quan vol anar fent una obra que l'ha fet tothom és perquè n'hi veu algun racó que encara no ha vist un altre. Aquesta és la gran cosa dels dies feliços. Samuel Beckett no dona cap solució ni remei per viure millor. Es limita a reflectir l'existència humana. Això sí, és capaç d'emocionar i no deixar indiferents a directors, actors i públic de diverses generacions. De la companyia de teatre, que quan arribes a una certa edat t'has d'agafar les coses amb certa ironia i sobretot amb molt, molt d'humor, no? Perquè clar, veus les generacions, que encara et queden generacions per passar, però veus que també n'has deixat moltes enrere. I clar, la companyia doncs, aquesta doncs, ho escenifica superbé, no? I amb una manera doncs, molt, molt graciosa de fer-te entendre doncs, les coses del dia a dia que poden semblar rutinàries i que, en canvi, vista d'així, des de la distància, no? Doncs quan ho veus en un escenari, et fan rumiar molt. En Marcel Tomàs ja ha vingut a temporada alta dos o tres vegades, també, o quatre, i presenta un nou espectacle que es diu El Pillo, que va sobre un cantant de cabaret, com si diguéssim, fracassat, o en castellà hi ha una paraula que és trasnochado, que ara mateix no em ve la traducció al català, però vindria a ser això, un cantant de cabaret al qual li passen les facècies més absurdes que et puguis imaginar. Jo us recomanaria, perquè penso anar a veure, la darrera obra dels fantàstics Cor de Teatre. La Factoria Banyolina jo crec que va abordar amb la seva opereta i va inventar alguna cosa nova que ens va encantar, que ens va emocionar. Per tant, no em penso perdre aquest any la seva presentació del Allegro, que aquest any ha modificat el director, amb el Paco Mir, per tant, l'aventura que ens presentaran, que ens oferiran, segur que té molt de cachondeo i molt de bon sentit de l'humor, i això segur que jo no m'ho penso perdre. Doncs jo no em perdré Terra Baixa i Lluís Omar. És una obra que m'interessa molt perquè és un clàssic de la literatura catalana i sobretot per veure com ho fa l'actor per fer aquests tres personatges, que són els únics personatges de l'obra. Realment em sembla que disfrutarem moltíssim i estic molt encuriosida per mirar com ho porten a escena. Jo no portaré res perquè jo no tinc temps de presentar Els bandits de Schiller, que és el que havia de fer, però sí que em sembla que l'iniciativa està molt bé, que de cop i volta es creï un banc de clàssics adaptats per dramaturgs contemporanis. Crec que és una iniciativa molt... Bueno, que els directors llavors
almenys no tindran l'excusa de dir... És que ells no en fan, ells no fan de dramatúrgia. No, ho tindran allà bé, sí. No? I penso sí, que... Sí, només que un parell o així quedin... Bueno, els altres poden reescriure i tot. Clar, que allà tampoc no acabarem res, és una mica com de xerrar una mica com enfrontants i tot això. Sí, però de cop i volta plantejar el repte ja, jo crec que ja és una manera sí. d'arrencar a treballar i després també, no sé, que generi aquesta, bueno, aquest diàleg amb, bueno, amb els directors i els autors, que potser ens hem distanciat una mica, molts autors ens dirigim als nostres textos i està molt bé, però això no vol dir que també... Que no puguem trobar un altre... Al contrari, no? Ens ve de sí, molt sí, de gust sí. així, complicitats. Sí, és veritat que un dels punts forts de la proposta era intentar treballar amb directors. De fet, la primera idea era fins i tot involucrar-los des del principi, sí. no? Va ser després, com que no teníem els textos acabats, ho vam desestimar, però sí que és... Sí que és... No, i també per nosaltres, per perdre la l'escriptura, per perdre la por una mica als clàssics. Bueno, perquè quan una obra ha transcendit tant en el temps i de sobte dir tu, vaig esmenar-li la plana a Shakespeare, fa respecte perquè són obres que ja en principi les admires. No? Per això jo deia que sempre havia pensat que potser era més fàcil reescriure una obra que en el fons no t'agradi tant. O sigui que tu no la trobis tan perfecta, no? Precisament per perdre-li la por. No? Però no ho sé, de totes maneres ens enfrontem amb por als clàssics i al dia a dia. Jo vaig a comprar el diari i el quius que ja em fa por. I anem amb por. Però, no, però jo penso que no és un eufemisme, però quasi de respecte. O sigui, respecte, no és por, sí. sinó simplement que som... Que sabem que no s'hi val tot, és a dir que clar, i et sents petit davant d'allò, no? És que t'has de sentir petit perquè és un textos que han transcendit de la història i tu... L'única cosa que has de... El sentit que té això és que potser tu tens una clau per aquella essència poder-la apropar una mica més al dia d'avui, però no... El geni és qui va escriure la història. Tu senzillament t'has de posar al seu servei. O sigui, mantenir l'essència i trobar quina... Quina és la lectura que s'han... No? Perquè jo crec que la gràcia de fer un clàssic és trobar la... La connexió amb l'ara, sí, no? Sí, la connexió amb l'ara, sí, sí. Mm-hmm. És trobar l'essència, combinar-ho amb la connexió que té ara i després també, és veritat, som molt respectuosos, però també hi ha d'haver-hi un punt de... Perquè si no, perquè... Perquè la reescrivim, la sí, deixem no? tal qual i ja és està. És a dir, sí. que ha d'haver-hi una mica de... De desacomplexació, sí, desacomplexament, sí. no? De bogeria, de dir, bueno, sí. doncs igual m'equivoco, igual sí. m'estavello, però... O sigui, que és aquests tres, el seny i la rauxa, és a dir, no? Estem tornant a pujar. No? El respecte... sí. El respecte i l'actualització, però també una mica de diversió, la part lúdica i... Sí, que de fet en el fons seria el que connectar tu amb l'obra, no? De fet, estimar-te-la com si fos teva i per tant la muntes i la desmuntes com vols. A nosaltres personalment ens va malament que n'hi hagi molts, però pel teatre el més bo de tot és que n'hi hagi molts, clar, perquè només si n'hi ha molts hi haurà textos molt bons. Sí, jo crec que de la qualitat... Com més millor, o sigui... Haurà... De la qualitat en surt la quantitat, de la quantitat surt la qualitat, està clar. De tota manera, jo trobo que hem passat un moment molt... De que hem tingut un moment molt... no sé si d'or, però molt, molt positiu a nivell de la dramaturgia catalana i que potser les coses han canviat una mica, però que no ens podem queixar com es podrien queixar a finals dels 80, no? No, no. Aquí a Catalunya, de cop i volta, és un moment on hem tingut moltes sí, sí, oportunitats. Sí, amb el torneig porten 4 anys, no? Que serien 32, no? Per 4, 32. 32 autors però hi ha hagut, encara en queden. Però a part d'això, vull dir que hi ha hagut una cosa transversal d'apostar pels autors catalans sí. i el fet de que ara un autor català pugui estar en una sala comercial, en una sala alternativa o en un teatre públic. Públic és una cosa normal i que s'ha normalitzat. I això és no existia fa uns anys. I ara s'ha deixat una mica d'aquesta aposta tan grossa que durant un temps per la gent que començava, ara... una mica s'ha refredat, no? Mm. Sí, jo crec que nosaltres vam, també ho deia en aquest sentit, no diré privilegiats, però sí que vam tenir unes plataformes molt,
Clar, molt bon. Molt, que et confrontaven amb un públic, el Teatre Nacional, el Teatre Lliure, no? Hi havia fins i tot a la Beckett, no? Hi havia com una aposta molt per l'autor. Per l'autor i que s'estrenés... Per l'autor que comença, de fet, sí. Perquè per l'autor que no comença... Jo crec que segueixen a haver... Bueno... Sí, bueno, t'has de fer la teva vida i t'has d'espavilar, no? Perquè hi ha un moment que et deixes de la mà de totes aquestes institucions, d'aquests paraigües que t'han acompanyat i t'has d'espavilar, però sí que hi ha hagut un moment que t'han acompanyat i que ha sigut necessari. Ara és més difícil, sí, és veritat, ara és més difícil. Welcome to the Oasis. Àcid o satíric són alguns dels adjectius que ajuden a acostar-nos a qui va ser una de les plomes més grans de l'Europa contemporània. Thomas Bernhard va ser un escriptor austríac nascut l'any 1931 i que va morir prematurament abans dels 60 anys. Precisament la seva procedència va marcar la seva temàtica literària. L'escriptor gironí Josep Maria Fonallera es considera que mantenia una relació d'odi amb el seu país, ja que es va dedicar sempre a criticar l'aristocràtica societat austríaca. És a dir, ell, la societat, per ell la societat està podrida, i l'austríaca encara més. Fa una de les últimes obres que fa és en record dels 50 anys de la Guerra Mundial i fa una cosa que s'espera més o menys rimbombant, fa un al·legat contra la societat austríaca del moment, que encara té les rèmores i les referències dels nazis, diguéssim, no? Per ell no ha canviat res. Aquest any, a temporada alta, els directors teatrals Carme Portacelli i Christian Lupa porten muntatge de dues de les obres de Bernhard, El president i Tala. A l'espectacle El president, Carme Portacelli ens acosta a un Bernhard crític amb la classe política, on a través del matrimoni presidencial assenyala directament aquells que manen. La directora barcelonina ja havia dirigit una altra obra d'aquest escriptor, Ante la jubilación, una història demencial, segons Portacelli, que se centra en la reunió anual d'una família austríaca per celebrar la mort del militar nazi Adolf Himmler. Qui també ha dirigit espectacles de l'escriptor austríac és l'actual director del Teatre Nacional de Catalunya, Xavier Albertí, que va començar l'any 1997 amb l'obra A la meta, i que anys més tard va dirigir Mestres antics i L'home de teatre, on Lluís Omar va ser l'actor principal. I si no ha firmat més espectacles de Thomas Bernhard no ha estat per falta de ganes, ja que assegura que veient El president va sentir la necessitat de portar-lo de nou al teatre.
fa un retrat despot, com poques vegades sobre les figures de la monomania, dels pilons de poder. Realment és una partitura divertidíssima, però al mateix temps una mirada cívica, àcida, cruel, cauteritzadora, que ens adverteix del que passa en el món. Si el president Thomas Berger critica la classe política, Atala ataca els cercles culturals elitistes. I l'encarregat d'acostar-nos una nova versió d'aquest text és el director teatral polonès Christian Lupa, un dels directors que ha fet més muntatges de Berger. Atala és una mica un escriptor que al cap de 20-25 anys, als anys 80, es torna a trobar un cercle d'escriptors que s'havien conegut anteriorment i es torna a trobar al cap de 20 anys en una representació teatral, i el que s'ho mira des d'una mena de sofà d'oreller, diguéssim, no? Analitza i es carrega tots els altres des de la baix. Tot i que aquest home de lletres serà recordat per la seva mirada corrosiva, el director del Teatre Nacional creu que no és tan important l'argument o la temàtica com si l'estil característic de l'autor austríac. Depèn de quines obres parlem. El seu teatre, bàsicament, és un teatre on el que emergeix d'una forma més clara és la voluntat de crear un món estètic propi, un món estètic basat en la repetició, basat en la musicalitat de la paraula, basat en la tècnica contrapuntística musical. Precisament, Xavier Albertí ha participat aquest cap de setmana en una conversa postfunció a l'entorn de Thomas Berger i ha confessat que un dels motius que el va conduir a estudiar teatre va ser el plaer de portar als escenaris l'obra de Berger, a qui admira per haver fet teatre, novel·les, poesia, periodisme i assajos acadèmics. Un home que és capaç de crear un món literari, és capaç de trobar una estructura formal única, d'una força expressiva subjugadora, i entre la seva mirada ètica i el seu posicionament estètic ha configurat un dels mons més potents de la literatura alemanya del segle XX. Per Fires de Sant Narcís, els més petits de casa podran descobrir La Casa Flotant, una proposta que combina titelles, actors, projeccions visuals i un narrador a càrrec de la Maquiner. Un espectacle inspirat en l'Arca de Noé, en què la música de Xavier Montsalvatge caracteritza amb humor i simpatia la varietat d'animals que desfilen sobre l'escenari. Després de l'èxit internacional d'Opereta, la companyia Cor de Teatre estrena la seva darrera creació, Allegro, un espectacle dirigit pel component de Tricicle, Paco Mir. Damunt l'escenari, 16 cantants de capella ens mostren què és la quotidianitat feta música. Se n'ha programat una nova funció per al dissabte 1 de novembre a les 9 del vespre.
teatre centrat en els objectes, la memòria, els mecanismes i la fragilitat. Amb un públic limitat per als 50 espectadors, la intimitat de l'espectacle ens trasllada al món del correu postal. En un homenatge a l'objecte carta com un inventari de micropaisatges, imatges i anècdotes insòlites. Un projecte que surt de la conjunció de la companyia mexicana Microscopia i l'espanyola Hermanos Oligor i que veurem aquest cap de setmana al Teatre de Salt. Terra Baixa representa un punt d'inflexió en la vida de Lluís Omar. Va ser després de representar-la per primer cop amb només 16 anys quan va decidir que volia ser actor. Ara vol retre-li homenatge i ha assumit el repte d'interpretar alhora la Marta, en Sebastià i en Manelí, convertint el clàssic català en una versió innovadora dirigida per Pau Miró. L'estrena el 7 i 8 de novembre al Teatre Municipal de Girona.